Som-hi! Primer consell de començament de curs. Aprofitant que cal establir de nou les rutines, aprofitem per instaurar hàbits nous. Mireu, a continuació us dono 4 idees d'hàbits relativament fàcils d'aconseguir si us en feu el ferm propòsit i molt útils des del punt de vista educatiu, que facilitaran molt les coses al llarg del curs. El primer, esmorzar bé. Si no tenen gana o no tenen temps al matí, no patiu. En parlarem en un altre vídeo. El segon, acostumar-se a rentar-se les dents després de cada àpat, no només després de sopar. Si s'hi acostumen aviat, els nens i nenes ve un moment que no en poden prescindir. Ara és un bon moment per començar, aprofitant que ho fem tot de nou. El tercer, dedicar una estona a llegir. Cada tarda, una estona establerta, instaurada, tant si és per recomanació de l'escola com si no. És qüestió de generar l'hàbit. També us en parlaré més endavant. I quart, és important que cada nen, cada nena assumeixi almenys una petita responsabilitat domèstica d'acord amb les seves capacitats.